El tercer bloc del segon pis, o el que seria l'ala est de l'edifici del CES Pla Marcell, és l'espai on s'ubicarà el cicle formatiu d'FP d'atenció sociosanitària. Melcior Arcarons, el director general de Formació Professional Inicial i Ensenyaments de Règim Especial, així ho ha fet saber a la direcció del centre. Des de l'Institut Pla Marcell es valora positivament. A més, es considera una primera etapa cap a la formació professional pública a Cardedeu. Antoni Giné, el seu director, ens explica en detall com tenen previst afrontar el projecte. El que hem de fer és adequar uns espais a l'institut per ubicar doncs, tots els alumnes d'aquest cicle. I en principi el que s'haurà de fer, que ja hauríem volgut fer mentre es feien les obres, però com que no teníem encara la certesa de que faríem el cicle, no es van fer. I el que s'haurà de fer és tirar una paret a terra per obtenir un gran espai on va doncs, l'aula taller. I en aquesta aula taller, com que el cicle és d'atenció sociosanitària, doncs hi ha d'haver doncs, una rèplica del que és una casa. L'oferta que ha de sortir el dia 6, suposem que serà per 30 alumnes, 30 alumnes que començaran aquest cicle, que és de 2 anys, que és un cicle d'unes 2.000 hores repartides en aquests 2 cursos i que d'aquestes 2.000 hores n'hi ha sobre unes 400 que són de pràctiques doncs, en empreses doncs, que es dediquen a l'atenció sociosanitària. En vista de que el primer curs d'atenció sociosanitària començarà el proper setembre i que les preinscripcions es faran del 9 al 20 de maig, caldrà mirar ara d'adaptar amb rapidesa els espais.